Bon dia. Carai, quin dia que tenim ara mateix. Esplèndid. Aquest sol que fa arreu de l'arxipèlag, no hi ha pràcticament cap núvol. I, de fet, si no fos per la temperatura, que encara és un poc baixa, podríem dir que es tracta d'un dia primaveral. I és que fa un moment veiem la càmera situada a Palma, però, de fet, a qualsevol punt de les illes ho trobaríem el mateix tipus de cel. Primer de tot, anem a la delegació de Ivetres, a Mó, 13 graus de temperatura, i ja ho veus, aquest sol tan esplèndid que tenim, tan blau, tan lluent. I, de fet, és el mateix que tenim cap a la zona de les Pitiuses. També veiem com tenim aquest cel ben blau, qualque nigulet testimonial a Sant Rafel, 14 graus de temperatura, i és que, per exemple, arriben els 15 a Sant Josep, també a Sant Carles de Peralta, també a Sant Antoni, a Inca, 15 graus, en definitiva, temperatures fins i tot agradables. Això és ara mateix perquè hem tingut algunes gelades destacables. Si repassem encara algunes imatges, de fet, aquesta primera és la ahir, hora baixa, a la zona del Puig Major. Encara quedava molt poqueta neu, però vaja, ja té les hores comptades. Avui de matí, així sortia el sol, a la zona del port de Mó, ben lluent també aquest cel. I la protagonista del dia, la gelada que ha hagut a Mallorca, destacable. Ara repassarem dades, però ja veus com la gelada era important, principalment avui a Mallorca. I per acabar, aquesta esclata sang ivernenca que ens enviaven des del Gaida, ens deien que feia o pesava uns 400 grans, i és que de fet no és un esclata sang, sinó es tracta d'un conglomerat entorn de 7 a 8 esclata sangs. I és que no hi ha com sobre les tresques a l'hora de cercar esclata-sangs. Parlaven de temperatures. De fet, han pujat un poquet respecte a ahir de matí, tant a Eivissa com també a Formentera, però destacable la temperatura que tenien a Sant Joan de Labritja, que aquí sí que no ha baixat perquè la mínima era d'un grau i mig per davall de zero. Per tant, gelada també a l'interior d'Eivissa. Destaca a Mallorca molt de valor, s'entorn dels 0 graus i fins i tot per davall destaca Campos, Can Sion, també Set Salines, a la zona de la Salinera. Volíem dir també 4 graus per davall de 0 a Lluc, concretament són 3,5, per tant, destacable. I en canvi, varia bastant a la zona del Bany del Bufar, es quedaven en 7, igual que a Capdepera. A Menorca avui també pujava respecte ahir entre els 3 i els 6 graus. Anem a veure ja el que ens espera les pròximes hores, i són aquests nígols, aquests canvis que ja se comencen a acostar pel sud de la península. Ara, però, aquí, com veiem, cap nígol. Els canvis tampoc no és que siguin molt destacables, però ja tindrem el cel més tapat, ennigulat, a causa d'aquesta pertorbació que passarà de sud cap a nord-est, és a dir, que s'acostarà per les Pitiuses, i això farà que sigui allà on comenci a ploure. Però vaja, no és molt important aquesta borrasca, però sí que farà que a la zona de la península, també al sud de França, tinguem aquest cel tapat amb temperatures que no seran gaire baixes demà a tot aquell sector. Aquí, avui a hora baixa, el que dèiem, hem d'aprofitar, perquè el dia és esplèndid, a Eivissa, Formentera, a Mallorca, i a Menorca tindrem aquestes temperatures elevades, aquest cel amb vent blau arreu de les illes, i el vent en conjunt que serà fluix de xaloc. Demà el que tindrem serà la cosa ja més diferent, i és que a Eivissa i Formentera començaran a arribar aquestes ennigulades a partir de la pròxima matinada. Al dematí tindrem aquest tel de nígols alts, es faran més espessos, així com passin les hores, i a partir de primera hora, això, de partir del migdia començaria a ploure cap a Eivissa i Formentera, principalment també a la Serra Tramuntana, ponent de Mallorca. Seran plogudes disperses aquí i allà, tampoc no pensant que plogui molt, i a Menorca hi arribarien a partir de l'hora baixa. El vent serà component sud, i demà ja no esperam gelades perquè el cel avui estarà tapat, per tant, les mínimes de demà de matí que seran bastant més altes. La mà complicada, un poquet maró generalitzada, i és que tindrem el vent de mitjorn de component sud, per tant, serà amb força moderada. I els pròxims dies, tranquil·litat, torna a partir de divendres, el nígol s'escamparan a causa del vent, i el cap de setmana, tranquil, però amb una miqueta també de vent. Aquí ho deixam, que vagi bé, adeu.